El té verd, ja veureu que crec que és el més potent per frenar l'angiogènesis, sobretot pel càncer de mama, pròstata, la pell, la boca, el ronyó, les leucèmies, pulmó, esòfag, estómac, colon. Es parla en els estudis de 5 tés al dia, que redueix un 50% la proliferació, la metàstasis de càncer de pròstata, i amb 3 tés al dia es redueix les recaigudes de càncer de mames en un 50%. La gent que caga boletes o té restrenyiment, que no descansa bé a les nits i que està cansat, pot imaginar-se que potser té falta de B3. Callositats a llocs on no hi ha càrrega, dels peus o les mans, està més ansiós o deprimit. Quants pacients tenen contractures? No dormo i estic deprimit? Tu tens fibromiàlgia. Potser només ens falta serotonina, aquesta vitamina B3. Què pot començar a fer aquesta persona, no? Com cuinar d'una manera que protegeixi els nutrients o que incrementi aquests nutrients anticàncer, o aquests principis o molècules anticàncer. Un guisat a foc suau també podria ser. Imagineu-vos que feu uns cigrons i poseu el bròcoli a última hora a sobre. Es fa com al vapor, també. O sigui, el vapor no sempre ha de ser amb un ull al vapor. Pot ser a sobre, esteu escalfant, no sé, per exemple, una polenta o una mica de cereal amb una paella i poseu una mica de verdures tallades petites a sobre i es fan al vapor mentre escalfeu el cereal, per exemple.